A l'anterior episodi de Passeu Passeu ens vam endinsar a les granges de llet nostra per conèixer com s'alimenten les vaques. Vam aprendre que necessiten diàriament una gran quantitat de nutrients. Mengen uns 40 quilos de farratges i farines de cereals i 50 litres d'aigua. I a més que tenen un sistema digestiu molt complicat pel fet de ser remugants. Aquesta setmana us explicarem com és la reproducció. Ens acompanyeu? Passeu, passeu! Avui parlem de les mares vaques i els seus vedells. Les cries de les vaques es diuen vedells. El període de gestació és com el de les persones, de 9 mesos. El normal és que les vaques tinguin només un vedell o vedella per part, però de vegades tenen bessonada. Des que neixen són sorprenents, no cal esperar molt per veure la primera passejada. Només triguen entre 30 i 60 minuts en posar-se drets. Una vegada una vaca ha parit, té que esperar un any per tornar a tindre petits. A les granges tenen un mètode que es posa en pràctica 2 mesos abans del part, que es diu eixugar la vaca. Marc, ens expliques què vol dir? Quan la vaca li falten 2 mesos per parir, el pagès deixa de munyir-la i la deixa descansar 2 mesos, fins al part següent. Això és eixugar una vaca. Això és tot. Esperem que hàgiu gaudit de la visita.